Ei, amics, què passa? Fa unes setmanes ja em van entrevistar per un programa de A Punt, la televisió pública valenciana, un programa que es diu Zoom, que fan reportatges d'investigació, i vaig anar jo a parlar sobre sectes. És una mica equipo d'investigació, però bien, ¿vale? O sigui, que s'informen abans de fer els programes. La informació, la veritat, que està molt ben tractada. Han estat mesos per fer aquest capítol en concret, després audiovisualment molt ben tractat, la producció molt bona, el guió molt bo. La veritat que no... I a més, el tracte personal, que és algo molt important també, genial. La veritat que a mi m'ha encantat col·laborar amb ells de manera completament desinteressada i la veritat que ha quedat un resultat molt interessant a nivell divulgatiu. Al final, tota la gent que vulgui saber més sobre el tema sectes, toquen 200.000 sectes en un capítol d'una hora, que si a mi ja, si quan toco una secta ja m'arriben 200 amenaces del gurú de torn, que si em denunciarà, que si et borres el canal, que si no sé què i tal, no vull saber a ells quant feedback deuen haver rebut per fer aquest capítol. Però bueno, jo a continuació us deixaré els minuts en els que surto jo, que és al final del capítol, però a la descripció us deixo el link per si voleu veure el capítol sencer. Així que, sense més dilatació, no sé com es diu, perdoneu-me. Res, espero que us agradi els fragments en els que jo interactuo. Són fragments del capítol. Res, espero que estigueu passant bones vacances i ens veiem al setembre, amb més reportatges d'investigació. Vale. Dale el play. Una altra de les sectes valencianes que continuen en funcionament té la seu a Borriana. Una congregació anomenada Shiva Nagar, no tan mediàtica com les dos anteriors. El seu líder espiritual és Carlos Castaneda, però es fa dir Don Diego o Rudra. Don Diego fomenta el consum d'ayahuasca, una planta que produeix efectes al·lucinògens i quadros d'ansietat, pànic, eufòria, distorsió de la realitat i molt de vòmit. El periodista Carles Tamayo, a qui coneixerem després, va gravar una sessió d'ayahuasca quan es va infiltrar en una altra secta. En menos de 30 minutos la mayoría empieza a vomitar. Un panorama asqueroso, la verdad. No podía creerme haber pagado 190 euros para estar entre 30 y 40 personas vomitando en una sala cerrada. La ayahuasca se puede utilizar como liturgia, ¿no? Y ella es como un componente religioso, o se puede ayudar como solución a tus problemas de drogas, ¿no? Naturalment, el consum de l'ayahuasca afavoreix que els integrants de Shiva Nagar creguen Don Diego quan ell s'explica que és la reencarnació d'un ancià hindú que va morir als 300 anys. Però el perjudici de la congregació Shiva Nagar està per damunt del consum d'ayahuasca. Les víctimes parlen d'explotació laboral i de retirs espirituals amb el preu poc desdenyable de 4.000 euros. Anem a Borriana, on està ubicat el temple de Shiva Nagar. El propòsit és conèixer les activitats del grup. Vostè sap així què fan? És un misteri. És un misteri. Yo pasé pedacito todo el día en Valle de Gael y eso se empezó a tancar, pero solo tiene que ser una secta. En un moment donat, ix atendre'ns una persona que respon a les característiques físiques de Don Diego. Bon dia, soc periodista d'A Punt, de la televisió valenciana. És vostè Don Diego? Podem parlar amb vostè? Sobre? Estem fent reportatges sobre grups de sanació, no? Què és això? Vostès ven com a grup de sanació. Shiva Nagar, què és realment? És això. Però què és? És un grup religiós? Un grup d'amics. Vostè diuen que cobrava 4.000 euros, no? A cada persona que venia així per a provar l'experiència de l'ayahuasca. No, yo creo que tenéis que dejar de molestar y decir tonterías que no son verdad y... Però això hem vingut a preguntar-li. A mi m'agradaria fer una entrevista... No. I, com sempre, ens rebutja amb l'amenaça més recurrent. Si seguís aquí voy a llamar a la policía. No hi ha cap problema, en el carrer poden gravar. Però puc parlar amb tu, me lleve el micro, li dic al càmera que es quede i parle amb tu? Això tampoc? No pots parlar amb mi, per favor? Tal com era previsible, Don Diego no ens concedís l'entrevista. Una llàstima, perquè ens hauria agradat conèixer Cody Tata Swami, la seva reencarnació, i preguntar-li també pel secret de viure 300 anys. I ja que parlem de viure tant de temps,
no podem evitar parlar d'una de les congregacions més antigues de l'estat espanyol, a la qual va pertànyer Clara Ramírez. Jo vaig néixer dins de la secta El Palmar de Troia. Vaig estar durant 14 anys, que m'ho vaig deixar. Després vaig estar uns quants anys fora i després vaig tornar, però sempre estava en un peu dins i en un peu fora, fins que vaig donar compte que era, de veres que era una secta. Algú que també ens pot parlar del Palmar de Troia és Carles Tamayo, un periodista que es va infiltrar en el complex de la congregació i que ho va publicar en YouTube. Jo no sabia que era una secta. A mi em semblava injust criminalitzar una gent que per ser cent creien que la Virgen del Palmar, dic, a mi això de la Virgen del Palmar em sembla tan creïble com la gent que creu en Déu o la gent que creu en Buda. Per a comprendre el poder del Palmar de Troya, paga la pena fer una ullada ràpida a la seva història. Todo empezó el 30 de marzo de 1968. A esas 4 niñas se les apareció la Virgen a la finca de la Alcaparrosa. El reclam de la Mare de Déu va servir perquè molta gent acudira a la finca de l'Alcaparrosa, entre els quals hi havia curiosos i vidents. Uno de esos videntes fue Clemente, el protagonista de nuestra historia. Poco a poco fue acaparando la atención de todos, con mensajes apocalípticos, convirtiéndose en el vidente principal. Y sobre todo, también llamaba la atención por sus estigmas, que empezaron en abril de 1970 y se fueron repitiendo en 1971, marzo de 1972 y el más llamativo, el de 1973, heridas por las que perdió bastante sangre. Esto o se lo hizo Dios o se lo hizo él mismo. Però com es passa del fervor d'uns quants a construir un temple tan sumptuós? Tinc entès que van haver una, no sé si una condessa, una baronessa que era de fora, que la varen aconseguir captar i esta dona, quan va faltar, va deixar l'herència al Palmar. I entonces, clar, ahí va ser quan varen tindre l'estivó financer i per això varen poder muntar-ho. Clemente solia parlar amb diverses icones religioses, com ara Jesús, però una comunicació decisiva va ser la que va tindre amb la Mare de Déu, que li va dir: Te pido una gracia especial que hace falta en ese sagrado lugar. Es necesario la consagración de nuevos obispos. Muy necesario, urgente. Es necesario para que estos obispos restablezcan la santa tradición de la Iglesia. Amb el poder que li atorgava la Mare de Déu, Clemente es va acabar autoproclamant papa, perquè sí, el Palmar de Troya ordenava papes. Cuando fallece el Papa Pablo VI en agosto del 78, Clemente se autoproclama Pontifex Maximus. Y los fieles palmarianos ya consideran el Palmar de Troya la sede del nuevo Vaticano. Tota esta opulència va cridar l'atenció de la família de Clara Ramírez. Va ser per mediació del meu iaio, el pare de mon pare, qui ho va conèixer, això. Segons mon pare m'ha dit, el meu iaio anava per a frare i va sentir parlar d'això, del Palmar, i va tornar a anar, es van portar el meu pare, el meu tio, i ahí va ser quan vam entrar. I atenció, formar part del Palmar de Troya no significa viure al poble del Palmar, a la província de Sevilla, sinó anar a resar a la capella que té la congregació en cada comunitat o en un lloc designat per la direcció de l'orde. Les misses, així en Gandia, en principi, se feien en casa d'un matrimoni. Les persones no tenien fills i havien dedicat el seu comedor, l'havien arreglat perquè vinguera el retor així. La normativa que el Palmar permet als seus membres no es caracteritza per la llibertat. Les normes eren de prohibició. Era prohibit anar en màniga curta, posar-te els pantalons, prohibit anar a la platja, prohibit anar a discoteques, prohibit anar a comunions, bodes, batejos, prohibit entrar en una iglesia. El retor me va prohibir que festejaren un xic que no fora palmarià. Vaig començar a festejar en un xicón allà dins, però què passa? Després de colp i de repente me dono compte que en 6 mesos ja volien programar la boda i tot. Entonces, jo em vaig plantar i vaig dir que no, que les coses no eren així. El signe polític de l'orde queda reflectit en este comentari que fa el custodi de Carles en la congregació. Apóstol de la Sacrosanta Fe Católica, Santa Sede Palmariana, caudillo y rey de España. Y era una imagen que me fui encontrando por diversos sitios. Una secta con un plus de fascismo. ¿Lo de Franco desde cuándo es santo? En el año 70 y tanto. ¿Y por qué lo hicieron santo? Porque se lo ganó a pulso. Ese hombre se jugó la vida por salvar España. Després de molts anys d'adhesió,
La família de Clara va ser expulsada de la congregació per no complir un dels preceptes. Tota la família, sense excepcions, ha de formar part de la congregació. A mon pare es van cridar un dia exigint-los que els meus germans o se feien palmarians o tenien que tirar-los al carrer. I mon pare va preferir quedar-se com un gat. Ara bé, no tots els membres de la família de Clara van abandonar la congregació. La meva germana està tancada. Ella va entrar en 17 anys i des d'entonces que està allí. Ella ha separat el món en els 17 anys quan va entrar i ella està allí, pues, té el cap molt menjat, ¿vale? Perquè la veritat és la que diuen ells i la que conten ells. Fa 25 anys, l'última vegada que la vaig veure la meva germana. Si yo llevo, por ejemplo, 20 años, ¿no?, encerrado en un sitio y ni sé lo que es un móvil, ni una cuenta bancaria, ni una factura, salir les resulta muy complicado. El Palmar de Troia té influència més enllà dels murs que separen l'església de l'exterior. I això, precisament, és el que li està passant a la família de Clara. Volen ara emportar-se a ma mare, però no sols a ma mare, sinó emportar-se la pensió de mon pare, i per això és per lo que estic jo lluitant, perquè no se'n vaig a ma mare, perquè la pensió no vull que vagi a aquestes persones. El Palmar és completament una secta destructiva, perquè a dia d'avui continua prohibint a les famílies que es relacionen amb les persones que no són palmarianes. En el segle XXI no han desaparegut les sectes tradicionals, però se n'han obert pas unes altres. Parlem de les sectes comercials. També sectes de tipus econòmic, de dir-li que van a millorar les seves condicions econòmiques o que aprofitaran les noves tendències de criptomonedes, dels mercats bursàtils, el que siga, per a atrapar-los i fer que aquesta persona li dones diners. Carles Tamayo va destapar el funcionament fraudulent d'una d'eixes sectes comercials. Una de les últimes sèries de reportatges que he fet és sobre la secta comercial I Am Mastery Academy. Aquest noi va contactar amb mi, jo el vaig començar una mica a seguir el rotllo per saber què volia. Em deia de tu quieres ser rico, tu no quieres ser como tus padres que son unos perdedores. Vaig començar a veure que anava introduint a tot el rotllo aquest que coneixem com a presumptament estafa piramidal, no? Tu tienes que atraer a 3 persones més. Una estafa piramidal és quan tu has de posar uns diners i t'asseguren, no?, que en X temps recuperaràs aquesta inversió multiplicada per el que sigui, no?, multiplicada per 4. Antes de comentarte lo que estoy haciendo, me gustaría conocerte un poco, tipo cuántos años tienes, de dónde eres, qué estás haciendo. ¿Qué estás haciendo? ¿Te dedicas a trabajar, supongo, y eso, no? Després, acte seguit, una videotrucada amb tu i amb un superior, com si fos el Brad Pitt, pràcticament, i tu vas a parlar amb aquestes persones pensant, hòstia, és que vaig a parlar aquí amb una persona famosa de l'hòstia. I t'ho pinten així. I em és una persona muy ocupada, tiene suerte, tu, i clar, t'han sentit més especial, no? Jo, hòstia, que content, gràcies. I després veia que sempre tenia sort, i quina casualitat que sempre tinc sort jo per parlar amb tothom. Quiero que entiendas que es como si estuviera literalmente Leo Messi en un Zoom de fútbol. Está ahora mismo el millennial mejor pagado del mundo en esta sala. Com que no feia bona pinta, Carles va demanar informació sobre l'acadèmia. La Comissió Nacional de Mercat de Valors, literalment, en diverses trucades que vaig fer, em va dir I Am Academy es un chiquitito financiero. Es una entidad no autorizada para dar el servicio de inversión. Pues lo que se denomina un chiringuito financiero. O fraude, vamos. I encara una altra dada. L'empresa es venia com una acadèmia de trading. El trading simplement és canviar divises, o sigui, diguem, guanyar o perdre diners amb el canvi de divises, ¿vale? Així de manera molt resumida. Pero en realidad no tenía res a veure amb el trading. Un negocio que me garantizaba un alto tren de vida a corto plazo, con el único trabajo por mi parte que atraer gente a la organización. La teva feina principal és fer de comercial per atraure persones. Ergo, estafa piramidal, de manual. Yo creo que nos toma por imbéciles. Una d'eixes persones captades és el fill de Lucía. Ella vol mantindre el seu anonimat per no empitjorar la relació amb ell. Mi hijo lleva 1 año y medio, un poquito más quizás, perteneciendo a IM Academy. Empezó a interesarse por el trading y encontró a IM Academy en YouTube. Nos lo contó, no nos pareció una cosa muy brillante, pero bueno, tampoco nos pareció mal.
Entonces, bueno, le pagamos, la academia cobraba 200 euros por ingresar y luego 150 euros al mes por las clases que les daban. Al primer mes de estar metido ya en este asunto, pues la cosa cambió radicalmente. I tant que va canviar la cosa, perquè el seu fill va decidir deixar la carrera que estava estudiant. Mi hijo estudiaba una carrera y empezó a decir que bueno, que la carrera no la acababa de llenar porque esta gente, una de las cosas que cuenta es que eso de la carrera es un paradigma. Tú tienes que visualizar lo que va a ser tu vida, tienes que visualizarte a ti rico y maravilloso y exitoso. Él empezó a captar gente, que es la de donde yo creo que estriba la estafa de esta academia. Entonces, a partir de que captan a determinadas personas, la academia les empieza a pagar a ellos. Cuando tú les comentas a ellos que eso es una estafa piramidal, ya están enseñados a decirte que no. Però si cometre l'estafa piramidal ja és greu, encara ho agreuja més el perfil dels estafats. Sí, el perfil dels captats són gent... O sigui, jo he parlat amb gent des de 14 a 15 anys fins a uns 20, 21, més o menys, sobretot aquesta edat que estàs estudiant, que no saps molt bé què et dedicaràs després. Pues a ver, para que me conozcas un poquito, voy a presentarme, tengo 18 años casi. 18 años casi. O sea, ojo ahí, ¿eh? 18 años... Casi. Aquesta secta, sobretot, es dirigeix molt a gent de família obrera i tal, que potser no han tingut tots els recursos, sobretot econòmics, que haguessin desitjat. Van repetint el tema aquest de tu no quieres ser como tus padres. Tus padres estan treballant de dilluns a divendres per un sou de 1.500 euros i, en canvi, mira aquesta persona, no? Mira aquest chairman, aquest superior de l'acadèmia, que en una setmana ja fa 2 milions. Ellos lo que les venden es que van a obtener la libertad financiera, que la palabra es libertad financiera. Entonces, bueno, pues yo creo que lo que les venden es que, bueno, que tienen que invertir un determinado tiempo para luego estar el resto de su vida pues viviendo maravillosamente bien. Siempre conocen a alguno que te cuentan de uno, que no sé qué, que ha sacado un montón de dinero, que está viviendo fenomenal, que vive de eso. No está muy claro dónde está ese uno, pero siempre existe. Tot i que el cas està pendent de resolució judicial, fa tot l'efecte que IM Academy és una estafa. Però quins indicis de secta va veure Carles Tamayo? Eren totes les conductes que es coneixen com a sectàries o de persuasió coercitiva i tot això que tenien dintre aquests grups. O sigui, per exemple, amb missatges com aquests que t'estava dient de això que estem parlant no li comentes als teus pares. Tus padres són unos perdedores i tu estàs en l'educació del segle XXI. Nosaltres et donarem la píldora màgica que et salvarà de tots els teus problemes. La carta de presentación es hazte rico con un negocio en el que yo te voy a orientar, ¿vale? Pero luego lo que sabemos por las personas que han salido y que han estado afectadas es que condicionan lo que comen, lo que piensan, como el sentido de la vida. Yo creo que es una secta, pero es una opinión personal y luego se van todos a vivir juntos porque, claro, en casa no hay quien, pues claro, ya no les pagas nada y como no les pagas nada, ellos se van a vivir a pisos donde se meten pues muchísimos. Y ahí están, todo el día con sus trading y sus cosas. Mi hijo se fue de casas. I la suggestió és tan profunda que hi ha gent que no és conscient que en realitat està sent víctima d'un engany. Jo vaig començar a fer reportatges fa un any i mig. En aquell moment hi havia gent que estava pagant amb el somni aquest de quiero ser millonario. A dia d'avui segueix amb el somni aquest de quiero ser millonario. Jo els dic, hòstia, ha passat un any i mig. No has aconseguit pràcticament res. No et fa això replantejar-t'ho que igual t'estan enganyant. Lucía ens conta com se senten les famílies afectades. Estamos angustiados, bueno, estamos hechos polvo. O sea, nosotros teníamos unos hijos normales y de repente lo que tenemos es unos hijos que se han ido de casa, que no sabemos exactamente cómo viven. Yo jamás pensé que esto le fuera a pasar a mi hijo, pero le ha pasado. De un día para otro te cambia la vida, o sea, te quedas sin hijo y... En quina situació es troba ara IM Academy? Fa poc han posat en presó preventiva durant diversos dies a 8 persones dels líders de la cúpula. El dia que es va presentar la denúncia col·lectiva, en el formulari de persones que se sentien afectades hi havia 400. I ara, just abans de venir, ho he mirat, i hi havia més de 1.100 persones. A pesar de tot, la secta continua en funcionament. El 9 d'abril passat van celebrar un acte a Badalona en què cobraren una mitjana de 200 euros per entrada. El que no sabem és fins a quin punt això és legal.
Aunque bueno, a ellos lo que es legal y lo que no, pues se la suda bastante, la verdad. En conclusió, per a estar apartats de les sectes, cal tindre en compte que els gurus d'avui en dia no són gurus que vagin en túniques per a fer càntics, sinó són gent amb corbata i tratge i americana, plenant sales amb milers de persones amb el seu últim producte màgic que curarà o millorarà la qualitat de vida de otras personas. Eso es muy importante, que la gente tenga buena información como la que estamos dando aquí, porque la manipulación del grupo al principio se hace de manera como muy íntima, no digas nada, no te van a comprender. Entonces, hasta que la persona no está captada, realmente la familia no detecta que algo está pasando. Per últim, ens formulem una pregunta obligatòria. Algun dia deixaran d'existir les sectes? Tots tenim moments, 10 moments de vulnerabilitat on estem tristos, si tenim la mala sort que just toca amb nosaltres la secta a la qual som més afins, ens dona la píldora màgica que necessitem, una solució i tal, doncs hòstia, podrem caure. Sempre hi haurà gent captant per sectes? Doncs jo crec que sí, desgraciadament. Noches en Babilón. Noches en Babilón. Noches en Babilón.